Molt bona tarda a tothom. Sigueu benvinguts i benvingudes en aquesta primera activitat del Simposi Internacional MIF, Millora i Innovació en la Formació dels Mestres, la formació inicial de mestres. Benvinguda a les persones que assistiu en directe en aquesta activitat aquí a la sala, sobretot als estudiants i a les estudiants, però també benvinguda als ponents i responsables del programa de millora i innovació en la formació dels mestres que ens acompanyen, i també benvinguda als participants i assistents en aquest diàleg a través de la retransmissió que es fa per streaming. Per tant, benvinguda també a les persones que no veiem, que ells sí que ens veuen, però que també seguiran aquesta activitat. Com he dit a l'inici, aquesta és la primera activitat d'aquest simposi internacional sobre la formació inicial de mestres, que tal com diu el tríptic de difusió del simposi, vol ser un espai obert per al debat i l'intercanvi d'experiències sobre la formació inicial del professorat. Es tracta d'un diàleg entre dos ponents de reconegut prestigi entorn del tema el professorat i el valor de l'educació a Finlàndia. Però no vol ser una taula rodona amb dues ponències, sinó que la idea és que sigui un diàleg no només entre ells, sinó entre ells dos i les persones que assistiu a la sessió. I sobretot, i d'una manera molt especial, que sigui un diàleg entre ells dos i els estudiants de mestre que sereu futurs i futures mestres d'aquí a un temps. El programa MIF, Millora i Innovació de la Formació de Mestres, és un programa conjunt de dos departaments de la Generalitat de Catalunya, el Consell Interuniversitari de Catalunya, les universitats catalanes que imparteixen docència en formació de professorat, en formació de mestres, i que va iniciar doncs, el seu camí ara ja fa una colla de mesos, concretament en virtut d'un acord del Consell Interuniversitari de l'any 2013 que va donar peu a la signatura d'un conveni entre les universitats participants. Els objectius que no detallo perquè el títol del programa és molt il·lustratiu, millora i innovació en la formació de mestres, per tant l'eix central d'aquest programa conjunt és la formació inicial del professorat d'educació infantil i educació primària. La millora d'aquesta formació a través de la innovació i en aquest camí de millora de la formació inicial dels mestres s'ha treballat o es treballa des d'un equip coordinador del programa que dirigeixen des del seu inici els professors i doctors Miquel Martínez i Enric Prats, al voltant dels quals hi ha una comissió tècnica de persones de prestigi que assessora el funcionament i la marxa d'aquest programa, i un consell de coordinació en el qual hi participen els deganats i professorat de les universitats de Catalunya. A més, hi ha grups de treball específics sobre temes importants de la formació inicial del mestre, com és el tema de la llengua anglesa, el tema del seguiment d'aquesta titulació, d'aquest doble grau que seguiu els estudiants, si no m'he despistat amb els que he vist entrar aquí a la sala, doncs jo crec la pràctica totalitat dels i les estudiants que sou aquí, que seguiu aquest doble grau, que és un pla pilot a dins d'aquest programa de millora. Com que l'important és que ens centrem en el tema d'aquest diàleg, anem al gra, anem directament al tema que ens ocupa, el professorat i el valor de l'educació a Finlàndia. Per fer-ho, per parlar d'aquest tema, per dialogar sobre aquest tema amb vosaltres, ens acompanyen i agraïm molt la seva participació i la seva assistència i la seva participació, no només en l'activitat d'avui, sinó
en tot el programa del simposi que es desenvoluparà demà en un espai de la ciutat de Barcelona. Agraïm la participació, en primer lloc, més a prop meu, de Pekka Tukkonen, director de l'escola de primària de Saunakalio, a Finlàndia. Pedagog i mestre, especialista sobretot en educació física, art i educació especial. Per evitar de fer una lectura exhaustiva d'un currículum que acaba sent més avorrit que altra cosa, jo li demanaria a l'altre ponent, el professor Xavier Melgarejo, si ens podria explicar breument com va conèixer Pekka Tukkonen, qui és Pekka Tukkonen i com és l'escola on ell exerceix de mestre i de director. Pues, hola, avui serà tot molt informal. ¿Vale? Havíem preparat PowerPoints els dos, però em sembla que ho farem tot diferent. ¿Vale? I ens han dit, per què no comenceu així? Jo li presento amb ell i me presenta a mi. Jo conec el Pekka des de l'any 1992. Fa molts anys. Me senten? Me'n sentiu bé o no? Costa't més el micro, potser. Ara me senten millor? Tampoc. Ara sembla que sí. Hola, ara sí. Pues bueno, que tot i que hem preparat coses formals, vale? Però potser és útil el més informal, eh? Llavors, perquè també l'experiència de parlar així en lo natural amb vosaltres, pues potser pot ser positiva. Pues jo conec aquest senyor, el Pekka, fa més o menys del 92, que va ser quan jo vaig començar a investigar què passava amb el sistema finlandès, i ell estava donant classes, vivia a Barcelona llavors, no? I està casat amb una catalana, i bueno, és un amic meu des d'aleshores. Jo vaig demanar a l'ambaixada de Finlàndia, que, perquè va sortir la primera publicació internacional de competència lectora al 91 per la IA, no? I aleshores Finlàndia va sortir el país número 1. Era el que els alumnes, tant als 9 anys com als 14, llegia millor. I a mi doncs, vaig intentar, i en aquell moment estava fent el doctorat a Blanquerna, i vaig demanar a veure què podria ser, vaig intentar esbrinar-ho, i hi havia gent que em deia, és el fred. No, jo no entenia si era el fred, perquè els noruecs no sortien bé, ni els danesos, i al final vaig dir, saps què, truco a l'ambaixada, pregunto què passa, i si hi ha algun finlandès a Barcelona o a prop, doncs que sigui mestre, intento parlar amb ell. I ja em van dir que hi havia una persona, però que havien de preguntar si volien donar el telèfon o no. I al cap d'uns dies em van trucar i em van dir sí, aquest senyor diu que sí. I vaig quedar amb ell al Club Nòrdic, no? És un club a Barcelona, és un encuentro d'aquellos així, de sin conocernos ni nada. Em vaig al Club Nòrdic, és un centre, a Barcelona, que el que cultural de tots els països nòrdics, no? I en allà doncs, estan ajuden doncs, una mica, fent classes doncs, de noruec, de suec, de danès, pels fills dels suecs, noruecs, danesos, que han a Catalunya, i ell donava classe als nois en aquell moment de Finlàndia, no? Que estaven aquí a Barcelona, en aquell cas. I bueno, vaig conèixer i vam estar 2 hores i mitja de xerrant després de les classes que hi tenia. I quan vaig acabar les classes vaig pensar, aquest senyor serà amic meu segur a la meva vida. Vaig pensar, segur. Vaig tenir una intuïció molt intensa de dir, segur que és una persona especial. I la veritat és que em va ajudar molt. Em va explicar moltes de les coses que després parlarem. ¿Vale? I amb una naturalitat i una senzillesa, perquè els finlandesos no van de xulos, no són una gent que vagi por ahí, no? I ell és molt finlandès amb això, amb altres coses no tant, eh? Amb altres sembla més mediterrani. I jo, perquè veieu 4 coses d'ella, perquè pues, té 2 filles, no? I que són encantadores, no? Pues, va haver un moment que ell va marxar cap a Finlàndia, no? I em va demanar si la podia acompanyar, i anàvem amb un cotxe, la seva dona i les seves filles van marxar cap a Finlàndia amb avió,
i nosaltres dos vam agafar un cotxe, no?, que tu tenies, i com aquests que se'n van a Algèria, tot el cotxe carregat fins a dalt, doncs nosaltres ens en vam anar cap a Finlàndia amb cotxe. I us ho explico perquè, ja veureu, doncs jo sabia que ell parlava català bé i parlava moltes llengües, però, coi, agafem el cotxe, travessem França, i el tio s'enterava de tot, francès. Doncs ens anem a Alemanya, i el tio s'enterava de tot en alemany. I a més, pues bé, llavors entrem a Dinamarca, jo ja estava que em caien les pestanyes per terra, i ell, mira, aquí posa no sé què en danès, i això, tal. Hòstia, el tio aquest sap danès. Aquella nit ens vam sortir, si te'n recordes, per Copenhague, i ell parlava, bueno, que estava com una rosa, no, jo no, jo estava que em queia de terra destrossat, però pues, parlava bé el danès. Llavors vam agafar el cotxe, vam travessar, aleshores no hi havia el pont de Malmo, com ara ja, hi havia un barco, vam travessar cap a Suècia, i a la frontera de Suècia ja hi havia, ens van donar uns prospectes en suec, i em va dir, mira, aquí no podem passar d'aquí, no podem fer això, no podem fer l'altre, i vaig dir, hòstia, bé, que també parla suec, és que, quina canya, tio, i bueno, sentireu que parla bé el català, el castellà, i molts són tres idiomes, i ens dirà que no els domina bé, però ja ens agradaria a tots parlar com ell ho fa, no? És una persona doncs, que pel seu país és molt extrovertida, que explica la seva experiència i s'obre, i és un goig tenir-lo aquí. Quan vam poder anar amb el Miquel i l'Eduard a Finlàndia, jo tenia interès especial perquè el coneguessin, perquè, clar, ell és director d'un col·legi, ara, no? Ell va tornar allà, va ser professor, i al final ha sigut director, i que us pugui explicar en català, que és la nostra llengua, no? Tota aquesta experiència, només hi ha una persona, que és aquest senyor. És una sort i un goig tenir-lo aquí. I no sé si podria dir que ell m'ha ajudat a entendre, i la seva senyora, que no ha vingut al final, aquí està per aquí darrere, no? Per aquí, la Rosa, que és catalana, doncs em va ajudar moltíssim a traduir documents del suec i del finès que estaven i que era difícil que jo accedís. I aleshores ells dos em van ajudar molt. De fet, són els que més em van ajudar de totes les persones que jo vaig conèixer a Finlàndia. I que per mi avui és una gran alegria estar avui aquí amb vosaltres i compartir-lo amb ell. Aquesta veureu que serà divertit. Molt bé, gràcies, Xavier. La persona qui us ha presentat el Pekka Tuukkonen és el Xavier Melgarejo, psicòleg, doctor en pedagogia, una tesi sobre el sistema educatiu finlandès, autor d'aquest llibre que molts ens ha acabat d'introduir-nos en el coneixement d'aquest sistema educatiu, Gràcies Finlàndia, assessor del Departament d'Ensenyament, ha estat durant una colla d'anys director de l'Escola Claret de Barcelona, també professor associat en alguna universitat. Pekka, com us vau conèixer, ja ens ho ha explicat el Xavier, però com has vist la seva relació amb tu i com valores la tasca del Xavier Melgarejo d'estudi del sistema educatiu del teu país? Gràcies i gràcies, Xavi, per les teves paraules. El que passa és que són, no sé, no em conec d'aquestes paraules, sembla que hauria d'entrar alguna jaula, no?, per alguna exposició o tal. Això que explicaves de les llengües, de finlandès, suec, és normal que els conec. Soc d'una família totalment monolingüe. El que passa és que allà a Finlàndia tenim suec com a altra llengua oficial i ho he après estudiant. I abans de continuar ho dic ja perquè no passi que no ho he dit, jo crec que una riquesa molt important que hauré conservar aquí en aquesta terra és la capacitat de la gent de poder raonar amb dues llengües. Jo crec que és la riquesa molt, molt important. Bé, jo vaig conèixer, com deia Xavi, ens vam conèixer 92, em sembla que era, i en principi Xavi estava molt interessat del tema de la
clar, de l'estudi de PISA i especialment la comprensió lectora que hi havia a Finlàndia. I a la primera trobada pràcticament ens vam concentrar en això. I a poc a poc llavors ja vam ficar i vam posar el focus a la formació de mestres i professors i vam trobar que això allà, per aquell àmbit, hi havia un dels claus. Va ser molt important per mi també observar el sistema del propi país a través d'una persona que estava molt interessada del tema i també sabia moltíssimes coses. Bé, ha estat personalment per mi i per la meva família molt important, però també a nivell d'educació a Finlàndia, encara que amb tota sinceritat no ets una persona molt coneguda a Finlàndia, però sí que la gent de l'educació et coneix i ets un cas una mica peculiar, perquè no hi ha, com que tu deies que jo conec l'escola finesa, però jo podria dir que tu també coneixes bé l'escola finesa i des d'una mica altre punt de vista que jo. Que això s'agraeix moltíssim. Bé, jo amb aquestes paraules em sembla que ja està. Molt bé, gràcies. Xavier, per què val la pena que ens apropem a conèixer i estudiar el sistema educatiu finlandès? Què destaca Finlàndia que no trobem a altres llocs? Bé, Finlàndia destaca principalment amb els nivells de competència, ho ha destacat, no? En aquest cas de competència lectora, matemàtica i científica. En les últimes avaluacions ha baixat una mica, comparativament, i a més respecte al sud-est asiàtic, no? Més que baixar, els altres han pujat molt, no? Els països del sud-est asiàtic. Jo portava unes diapositives aquí, però jo crec que tots les coneixeu, no? Finlàndia té quasi bé el 50% de la promoció d'una mesura de PISA, tant a comprensió lectora en el 2000 com en el 2003 i el 2006, tant en ciències com en matemàtiques, la meitat de la promoció de 15 anys a nivells notables, alts o excel·lents. És bestial. És una passada. Bé, el que passa és que amb aquest tema, amb Javi també hem estat parlant que és curiós, perquè jo veig l'escola finesa molt pràctica. Nosaltres tenim assignatures molt pràctiques, per exemple, tàrees d'hogar a la secundària obligatòria, o per exemple, treballs manuals i moltes altres assignatures que nosaltres veiem que inclús la nostra escola és inclús a vegades massa pràctica. Hem tingut visitants a nostra escola mateix de Corea, per exemple, dos cops, i al·lucinen amb aquest tema perquè pensen que nosaltres concentrem molt amb els continguts que s'avaluen en estudis de PISA, justament. Que, bé, intervenció que podem aprofundir més tard. Després, però sí que certament tenen, no sé si em senten, tenen un gruix de població molt alta i després tenen molt pocs alumnes de nivell baix. Això és molt important. Tenint una massa tan gran de gent de nivell bo i molt bo, clar, les possibilitats de que aquest país contribueixi a la creació d'una societat del coneixement són molt elevades. Per exemple, en el 2000 era el doble que el que tenia en aquell moment a Espanya. És a dir, el doble a nivell del que serien els sectors més alts, no?, de les proves PISA. Per tant, feu-vos una idea, no?, del nivell que tenen. Jo vaig, per poder demostrar-ho, vaig tenir que comparar-ho amb... Si ho comparàvem amb nosaltres, som tan diferents que em sortia tot diferent. Llavors, per poder trobar què hi havia de diferent, vaig haver de comparar-ho amb els sistemes altres nòrdics, no?, amb el suec, el danès, el noruec... I aquesta va ser una de les raons per les quals també vaig estar molts anys més, perquè vaig haver de buscar informació de tots aquests sistemes i veure què tenia de diferent Finlàndia, que per exemple no tenia els suecs, perquè els resultats de Suècia eren molt més baixos que no els de Finlàndia. Però per què?
per què els suecs? I una cosa bestial és que els suecs de Finlàndia, que hi ha una minoria sueca a Finlàndia, no? És un 6% de la població, i ho fan, fan tota l'educació en suec, tot i que estudien també finès, no? Com a segona llengua. Però resulta que els suecs de l'estat finlandès tenen resultats amb tot per sobre els suecs de l'estat central de Suècia. I Suècia inverteix més en l'educació, inverteix més en benestar social. Però, què passa? Què hi ha aquí dintre, no? Bé, sí, això d'invertir molt a l'educació, com dius, no sempre dona bons resultats. Això, el cas de Dinamarca també passa el mateix, encara que la societat és una mica o bastant similar que tenim nosaltres a Finlàndia. I realment per nosaltres també és una data important, i jo crec que per vosaltres també, i que a les zones bilingües, suec parlants, que el rendiment és molt, molt bo. El que realment és un tema significatiu a Finlàndia és que pràcticament tots acaben l'escola secundària. 99.7% de joves acaben l'escola secundària, i hi ha un reforç bastant fort perquè això passi. Normalment a escoles com el nostre, 240 alumnes, només un o zero repeteix el curs anualment, o sigui, es fa molt esforç perquè el rendiment sigui com mínim, al mínim. Això jo crec que és de fet una gran diferència que teniu vosaltres. Sí, sí, ahir va publicar el Consell Superior d'Avaluació de Catalunya una estadística sobre indicadors de Catalunya, que crec que seria interessant que us els mireu, eh? Perquè allà hi ha totes les dades sobre el fracàs escolar, repeticions, etc., que tenim actualment a Catalunya. I clar, pues, som un dels països que més alumnes tenim en repetició secundària, i en primària no tant, però en secundària més. Som un dels països que també tenim més fracàs escolar, de més gent que abandona el sistema. La Finlàndia no solament té bons nivells de qualitat mesurat en PISA, sinó que a nivell d'equitat, a nivell de tota la població, una gran massa, fixa't el que ha dit ella, arriba fins al final de l'educació secundària obligatòria i, a més, sense repetir. I si és, no sé, la idea és també una mica anar xerrant així, no? És així com ho volíeu? Perquè no, nosaltres que teníem les dues coses preparades. És que amb el Javi tampoc teníem temps de pensar justament exactament el que... No tenim cap guió aquí, no. Però el que realment, si es pensa a nivell de Finlàndia, que són els propis, diguéssim, en una manera, invents educatius a Finlàndia, no hi ha gaires, hi ha... una cosa important, que és el 10è curs d'escolar, que justament els que no han pogut acabar bé el 9è tenen opció de passar al 10è curs, que és com un curs de repetició. Per això és això, el 99.7% passen la secundària, però una part d'aquests alumnes fan el 10è curs. Al nostre municipi, per exemple, de 40.000 habitants, hi ha 20 o 30 alumnes que es fan el 10è curs. Llavors, allà van repetint i van fent les assignatures pendents i tal. I l'altre, pràcticament únic que és, diguéssim, propi del país, és el sistema del batxillerat, que era el primer país que comença a fer els cursos de 6 o 7 setmanes, no de tot l'any una assignatura, sinó períodes més curts. Trimestrals. Sí. Potser sí que ens podries explicar breument l'estructura del sistema educatiu de Finlàndia perquè tots ens ho situéssim molt ràpidament. Bé, en principi, potser una decepció també, que no és que tingui una estructura especialment, diguéssim, diferent que teniu vosaltres. Allà a l'escola es comença bastant tard, de fet. 7 anys tenen els nens quan comencen l'escola. Ara, 2016, quan tenim el nou currículum estatal, llavors baixarà, que començarà, la preescola serà obligatori,
de 6 anys preescola, 7 anys comença primària. Primària 6 anys, després secundària 3 anys i després possiblement el dècim curs, com deia, i després el batxillerat o, si no, formació professional. I el que es fa molt avui en dia és fer la conjuntament formació professional i batxillerat. Batxillerat per cursos normalment són 3 anys i mitja, però si fas conjuntament amb alguna carrera de formació professional normalment són 5 anys. I una mica com aquí, després possiblement escola universitària, de grau mitja o superior. I ell ha comentat, per exemple, que el sistema educatiu comença, com ell diu, als 7 anys, a primer de primària. No hi ha educació infantil com a dintre de la part del que seria l'estructura del sistema educatiu. Ara comencen a plantejar-se el que serà aquest als 6 anys, no? Però per el que jo havia llegit, un 50% de la població anava a el que seria educació infantil i l'altre 50% amb altres estructures. És a dir, que no és una cosa massiva. Per tant, és difícil que els resultats bons que tenen puguin ser deguts a alguna cosa que es faci abans, m'explico, perquè no hi ha una cosa unívoca que apreta tota la població. I després heu dit una cosa molt interessant que té a veure amb, jo crec, amb moltes coses, i és que comenceu l'escola als 7 anys. Jo us explicaré una cosa que és una anècdota entre ell i jo, no? Suposo que no li molestarà. Quan les seves filles eren molt més joves, jo li vaig dir, Peca, tu ensenyaràs a les teves filles a llegir abans dels 7 anys. Perquè aquí a Catalunya ho fem molt abans, sí o no? I jo li vaig dir, ho faràs. I què em vas dir? Bé, jo intentava fer que no aprengui a llegir, perquè nosaltres pensem que no hi ha gaire pressa, que és millor que vagin jugant i tal fins al que comença l'escola. Si saben llegir, tampoc és un problema, perquè avui en dia més de la meitat dels alumnes sí que saben llegir ja quan van a l'escola, però no és cap problema si no saben. I jo, de fet, personalment pensava que millor que no sàpiguen llegir, especialment la petita, que ja tenia dues llengües al seu cap, el català i finès. Llavors, però he volgut que ho sentiu, perquè no és el mateix que ho digui jo que ho digui, no, que ho digui ell. Aquí tenim la creença que si comencem abans segurament va millor, allà no. I clar, ho vaig poder constatar molt evidentment, no? amb ell mateix, no? I clar, hi ha aquesta creença aquí que ens hauríem de replantejar potser, no? Perquè ells no ho creuen, m'explico, que sigui tan... O sigui, la frase que molt sovint sentien allà és que menys és més, que l'important no és la quantitat, no és la qualitat, l'important és aprofundir i dominar bé les coses a nivell, doncs, i la sensació de que, bueno, mentalment el noi, quan està més ben preparat per fer aquest procés, és als 7 anys, abans no. I això està bé que ho hagueu sentit d'ell, perquè jo ho dic, però molt sovint la gent no creu, no? Però perquè veieu, fins i tot de les seves pròpies filles no ho va voler fer. Xavier, en el teu llibre Gràcies Finlàndia destaca, entre altres punts, el paper clau del professorat en els bons resultats del sistema educatiu finlandès. Per què? Bueno, primer, perquè ho poso, perquè ho diuen ells mateixos. És a dir, perquè el Pekka va ser el primer que m'ho va dir. Em va dir, el professorat és clau, és essencial. I segona, perquè quan vaig tenir ocasió de visitar Finlàndia, vaig tenir la sort de parlar amb un degà que hi havia en aquell moment, de la Facultat d'Educació, i aquell senyor, doncs, em va dir, mira, la clau de tot el nostre rendiment és la formació dels mestres. I m'ho va dir així. I això inclou diverses parts. Inclou com seleccionem aquests mestres, com els formem a nivell teòric a la facultat, com són les escoles de pràctiques i com fem el seguiment d'aquestes quatre coses. I em va dir, els mestres són, me recordo molt bé, el motllo amb el que després nosaltres construirem els ciutadans del dia de demà. Per tant, el motllo ha d'estar molt ben fet. Aquesta és la idea. I després, posteriorment, a totes les persones que vaig entrevistar a Finlàndia, que n'he fet moltíssimes en aquests anys,
tothom deia que era un element essencial al seu sistema. No perquè el Xavier ho digui o ho digui l'OCDE, ho diuen ells mateixos amb estudis seus i per conviccions seves i perquè tenen moltíssimes evidències. A Lluàscula vaig tenir l'ocasió d'entrevistar una vegada a la directora nacional del Pla d'Avaluació del País i em va dir textualment, em va dir, jo soc un expert en el sistema suec i en l'educació sueca, no?, aquí a Finlàndia. I em va dir, la raó per la qual els nostres...